Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Glopades de Riu, de la Gemma Pellissa Prades, publicat per Boliana Edicions. Recordo que quan vaig comprar el llibre de contes de Glopades de Riu, el seu editor em va dir, convençut, que els contes de la Gemma Pellissa eren com cops de puny a l'estómac un darrere l'altre. Evidentment, en aquell moment no vaig dubtar que de l'afirmació contundent de l'editor entusiasta, però sí que vaig decidir posar-ho en quarantena fins que l'hagués llegit. Puc assegurar ara, doncs, que sí, que els contes de Glopades de Riu són cops de puny a l'estómac. Cadascun té un element o altre que el fa colpidor, que transporta a una sensació que t'erissa la pell. Són contes de format senzill, plens de dobles sentits i de dobles entesos, que et suggereixen lectures sobreposades i que mostren bona part de la naturalesa humana. Com el seu títol indica, els contes d'aquest recull de la Gemma Pellissa et porten unes flaires de riu que només poden portar els textos de la gent que porta el riu a la sang. La Gemma Pellissa en sap posar al costat de l'aigua i viure les seves històries sanguínies que, sens dubte, han estat escrites amb passió.